Bones a tots i a totes, soc en Pau Nacenda, soc tècnic de Cube i avui, dins el programa Jo entreno casa by Cube, farem una classe de combat, ok? Anem a tope! Som-hi! Perfecte! Comencem amb l'escalfament! Comencem! 2 genolls de cada! Go! Anem a genolls i porta la cadera més cap endavant. Mira, anem a fer 2 genolls i 2 jacks, ok? Mira, 2 i 2 jacks. 2 i 2 jacks. Go! Fan els genolls per 2 kicks frontals. Go! 2 i 2 jacks. Els kicks porta la planta del peu cap a la tibia. Aixeca, flexiona la punta. Esa és. Pica amb la bola del peu. Pico, pico. Totes. Flexiona. I eleva la cama. Ei. Pic lateral. La pares i piques. És com una escopeta. Carregues, dispares i tornes a repetir. Ei, seguides. 8, 7, 6. Fas com un petit estep, com una recolzació. Recolzes. Peses. Ei, preparació de kick circular. La punta del peu va en direcció cap al taló. Al contrari que abans, ok? Ei, 3 low kicks. 1, 2, i l'últim a la cadera. A baix, la punta ha d'anar direcció al taló, ok? Fica'm-la amb l'enteiner. Última. Apuntes i dispares. La punta del peu ha d'estar flexionada. Ei, 8 de seguides. 8, 7, 6, 5, 4 últimes. Perfecte. Ei, Pico. Torna, preparació de kick circular. Sí. El cos ben fort, l'abdominal ben forta. 3 low kicks. Go! 1, 2, i l'últim a la cadera. Tira el cos una miqueta enrere per fer l'últim kick circular. Esa és. Tornes. Sí. Última. Fantàstic, stop! I anem amb tractors. Comencem un combat. Comencem. Jack crochet. Jack crochet. Perfecte. Intercanvia els cops i mantinc la part de costat de les galtes. L'aguantó. Ei, Jack kick. Un i espero. Un, espero. És un front kick. Pica amb la bola del peu. Intercanvia. Última. 3, Jack crochet. 3, 2, i tornes. Jack kick. 3, 1, 2, 3. Tornes. 3, 2, 1. Esa és. Ei, última. Canvi de costat. Tornem. Jack crochet. Estira els braços i intercanvia aquest Jack crochet.
punta a una sola boca. Visualiza el objetivo. Y ya no hay mantén la plancha bien apretada. Haz abdominales. Si tú notas, tiene una pequeña aire. Manda así. 3, salto ya. 2, 3, 2, 3, ya no de aquí. Perfecto, mira, arriba,
Sigue. Vamos. Últimas dos. No me abandones. No me abandones. Última. Hasta plancha. Plancha. Cortas. Vamos a por ese combo. Let's go. Jump, cross, move. ¡Ey! ¡Puti! ¡Aprieta, ¡Aprieta! ¡Sí! ¡Sí! ¡Sigue! ¡Última! ¡Última! ¡Ey! ¡Puxa esa noise! ¡Puxa esa noise! ¡Haremos bien! ¡Haremos bien! ¡Cada estigma bien! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Ey! ¡Salta al combo! ¡Salta al combo! ¡Tú ready! ¡Últimas 4 repeticiones! ¡Go!